La entrada de la extrema derecha y el refuerzo de la extrema derecha española y una que es diu catalana al nuestro Parlamento es una muy mala noticia y desde la izquierda y desde el independentismo cal fer una profunda reflexión para cómo revertir esta situación. Pero avui, malgrat els resultados, que insisteixo, son resultados muy dolents, reafirmem los principios del nuestro proyecto. Somos republicanos, somos defensores de la independencia de los países catalanes. Y este proyecto, malgrat que avui doncs, no es una buena nit y que, per tant, tindrem per endavant uns mesos y una legislatura en què hi haurà dificultats, és un projecte que continuarà, perquè tenim 93 anys d'història a les nostres esquenes i molt de camí per endavant. Però també és el moment d'assumir responsabilitats, responsabilitats individuals que faré i que farem un cop haguem pogut analitzar amb serenor els resultats en el marc dels òrgans de direcció d'Esquerra Republicana, com correspon en un partit com el nostre.